Benvinguts i benvingudes al nostre canal de YouTube. Us anem a explicar l'experiment del volcà. Per explicar millor aquest experiment, anem a buscar a Einstein amb la nostra màquina del temps. Quina emoció! Tito, Tito! Bueno, altra vegada a l'escola hi ha matemàtiques? Sí, però no te preocupes, que les nostres són molt divertides. Hola, Einstein, ¿nos ayudamos a hacer un experiment? Sí, claro que sí, però què fem? Anem a fer l'experiment del volcà. Per a fer aquest experiment necessitarem plàstic, vinagre, bicarbonat, cola groc i roig i gel. I ara anem a fer el volcà amb plastelina. I intenteu que quede com així. A continuació, fique colorant i bicarbonat en... I el colorant. i a continuació, fiquem 200 mil·lílitres i ara fiquem el vinagre. Mireu, això és perquè quan el vinagre i el bicarbonat es junten fan una reacció química. Sabeu que n'hi ha experiments de reacció química? Sí, anem a fer primer la botella. Fiquem el bicarbonat dins del globus. I a continuació l'engancem a la botella. Einstein.